Això, ara. Però no voldrà anar a l'aigua. Vols que la fem Sí, bellugar? toqueu-la una mica, a veure. A veure. Que no es mogui molt perquè es desenfoca la càmera aquesta. Està al mar de Vic i ella No, no. tranquil·la, no té cap problema. És que ara té el cap amagat i es pensa que està super mega camuflada. Ja. Ara es fa la morta. Ai, que és llefiscós això. Ei, mira aquí. Ve cap al Però si peu. l'agafes d'aquí te relliscarà, perquè és una cosa, s'hauria d'agafar de S'amaga la davant. teva sabata. Que s'hauria de buscar un pal o alguna cosa. Sí. Oi, quina aleta que té. No, potser Però no, és que ja potser no la quan hi ha molta palmarà, aigua ja ho fan, Potser no la palmarà. Doncs és impossible agafar-ho, No us podeu ni imaginar el llefiscós que és, això. S'ha d'agafar sense... Bueno, en tot cas s'ha d'agafar pel mig. Sense miraments, per exemple. S'agafa un paperet, Un paperet que està ben desfet. que està ben desfet. Sí, i però s'agafa- exacte, pel mig poder sí, i perquè si s'agafa no... la I si l'agafa molt Que cargolarà aquí. És que no es tractava de I ara miraments, què? es tractava del... A l'aigua. I ara què vas fer? Jo l'enseria allà, que és més alt. Bueno, ara li acabes de fotre una andanada, la pobra. Tira-la ja a la Jo aniria allà, a l'altre. Tira-la a la peixera. Ah, va, a la meitat. Mira, copa el tamariu, copa la pedra. Bueno, ja s'espavilarà, que està aquí mateix. No. Ara l'has estabornit. Hola. No està. Home, és que nena ha saltat molt avall, Això és... Ara d'haver-hi la Està aquí mateix. Ara les gavines fan amb això. Sí, però no sap per bona pinta ara. No, Ara ha quedat molt. No portava un fogonet. I de tallar-la i de trosso que no en sortia. Ara es veu molt maca, però està molt mala. Un signe? No, respira, eh? És un jove?